La cuina d'en Jaume. Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem llobarro al forn. Comencem, com sempre, reunint tots els ingredients. I aquest cop no són gaires. Posem un bon raig d'oli sobre la plata d'enfornar. Posem un llit de patates tallades en rodanxes, de menys de mig centímetre. Ara, a sobre hi posem la ceba tallada en juliana gruixuda. Posem els grans d'all laminats. És el moment de la farigola i el romaní. I dues fulles de llorer. Posem unes rodanxes de llimona. Una cullerada de pebre vermell. Així com pebre negre. I sal. Un bon raig d'oli d'oliva. I un gotet de vi blanc. Procureu que el llorer quedi untat d'oli perquè expandeixi els seus aromes i ho enfornem 20 minuts a 200 graus. Posem a bullir els espàrrecs verds amb aigua i sal 8 minuts. Ja tenim els llobarros nets, rentats i eixuts. I els untem amb oli per dins. Ratllem el pebre negre. Així és més fàcil de posar-lo per dintre. I el posem a dins dels llobarros. Els hi posem la sal. El romaní i la farigola. Aromatitzi bé el peix. Els hi posem un parell de rodanxes de llimona. I julivert untat amb oli.
untem tots els llobarros amb oli amb julivert. Retirem els espàrrecs verds i els deixem refredar. Ja han passat els 20 minuts de posar les verdures i és el moment de posar-los els llobarros a sobre. Un i ara l'altre. Els hi posem un altre raig d'oli unes rodanxes de llimona per sobre i els hi posem una mica de caldo de peix o de fumet perquè no es ressequin massa les patates i els hi doni un sabor extra. I ho deixem al forn 12 minuts a 190 graus. Passat aquest temps, els traiem del forn i posem els espàrrecs i els tomàquets cherry o els tomàquets que tingueu partits pel mig. I ho tindrem 10 minuts més a 200 graus. Quan faltin 3 minuts, ho podeu pujar una mica més, a 240. Ho retirem del forn. I aquí ho tenim. Llobarro al forn. Ara els emplatarem. I res més a dir que molt bon profit. Em trobareu a la cuina d'en Jaume, blogspot.com.